El pla especial que ha de regular les actuacions al càmping Els Roures de Sant Pau de Segúries es troba un pas més a prop de fer-se realitat. El ple de l'Ajuntament va aprovar de manera provisional en una sessió extraordinària i urgent el text refós d'aquest pla. L'aprovació definitiva depèn ara de la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona. S'ha tramès tot l'expedient a Urbanisme i en un plaç de 3 mesos hem de tenir o no l'aprovació definitiva d'aquest pla especial. Recordem que aquest pla especial és necessari perquè és el marc normatiu que regula totes les actuacions que es poden fer dins del càmping Els Roures. L'aprovació del pla està pendent des de l'any 2008, quan l'Ajuntament no el va tramitar. Segons el consistori actual, l'any 2016 la propietat del càmping hi va fer obres sense llicència i en aquell moment es va detectar que mancava el pla especial, necessari per obtenir-la. Per aquest motiu, el consistori va tramitar el text refós del pla, el qual va patir diverses esmenes per part de l'Agència Catalana de l'Aigua. Un cop modificat el text, amb els informes de 14 administracions públiques favorables, es va aprovar el plenari per unanimitat.